70 anys després, als 80, encara molta gent diu a una revista de còmic que diu TVO. TVO en realitat només era el nom d'una revista. El TVO, que se va començar a publicar ja al març, a la revista va sortir al març del 17, i el primer invento del TVO va sortir al març del 23, de 1923. Tots eren tècnics industrials o tècnics mecànics, el Mir i el Sabater. No sé si sabeu que algun dels inventos del TVO, que sortien com una qüestió per fer gràcia, per fer riure, hi va haver gent, tècnics que van intentar fer de veritat. Inclús en una exposició d'un saló de còmica en Viñetas del Atlántico, en La Coruña, va haver un enginyer que va fer un invent i estava en funcionament. El Ramon ve amb una carpeteta plena d'idees per als invents de veu. I no l'havia demanat el director perquè se sabia que el director era el que feia els guions, no? I resulta que quan arriba al despatx del director se troba que les idees del Sabater eren més bones que les del director. L'estètica és molt semblant, molt de l'època. Veient aquí una taula giratoria. Ara te trobes en alguns restaurants, al mig de la taula tots han agafat Retromàster. Si la feies amb un llapis negre, la Retromàster agafava, sí, però el blau no. Per tant, feia el dibuix perquè encara aquests no tenien necessitat d'esborrar l'esborrany perquè el blau no lo agafa la màquina, la Retromàster. On tenia que anar el pes? Ojo, aquí és una categoria del disseny,